nois, què tal? Benvingudes una vegada més al meu canal. Per fi, després d'un mes sense penjar un vídeo de YouTube com a tal, perquè us he penjat alguns podcasts, però per mi jo no és penjar un vídeo de YouTube. Per mi, penjar un vídeo de YouTube és un vídeo que jo m'he assegut amb el meu editor, unes quantes hores, editar, posar textos, musiqueta, imatges, transicions, el que sigui, i per mi allò no eren vídeos de YouTube, i tenia ja ganes de tornar. És cert que quan vaig acabar els vlogmas estava mega saturada de YouTube, o sigui, no volia veure la càmera, no volia veure un editor, no volia veure res, o sigui, estava farta, i és veritat que estic molt contenta d'haver fet els vlogmas, però per altra banda hi ha vlogmas dels quals no estic satisfeta. És veritat que vaig estar malalta, tenia feina de moltes coses, i no vaig poder fer potser uns vídeos tan ben fets com m'hagués agradat, però bé, jo vaig fer el que vaig poder i tot el que estava a les meves mans, i em vull quedar amb això. I en tot l'aprenentatge dels vídeos vaig haver de buscar recursos perquè no tots els vídeos fossin iguals, tenint en compte que seguia bastant una rutina, i estic molt contenta. Però necessitava aquest mes de pausa, aquest mes de desmotivació, de dir estic molt desmotivada tal, per arribar a les conclusions que he arribat, perquè aquest any he decidit que m'agradaria experimentar una mica més amb YouTube, perquè us explico una mica, tant per les persones que sou noves com per les que no, perquè crec que hi ha molta gent que no ho sap. Jo faig vídeos de YouTube des que tinc 11 anys, o sigui, vaig començar el 2017, vaig començar penjant vídeos tards, i a mesura que passava el temps vaig començar a fer vídeos parlant, perquè m'encanten els micros, m'encanten les càmeres, xerrar, llavors vaig acabar convencent els meus pares per fer vídeos parlant-li a la càmera, no? Què passa? Que jo els feia en castellà. I aquest any, com que vaig marxar a viure a Barcelona, em vaig replantejar també una mica la meva vida sencera i vaig dir què vull que m'emportin les xarxes, doncs em vaig adonar que jo volia que les xarxes m'obrissin portes, especialment en el món laboral, en el món de la comunicació, i per tant vaig decidir passar-me al català perquè al final és la llengua amb la que jo em comunico millor i la llengua amb la qual vull treballar, bàsicament, principalment. No se sap mai què pot passar, no se sap mai on et portarà la vida, però ara mateix la intenció és quedar-me aquí a Catalunya a treballar i a treballar en mitjans catalans. Llavors, bàsicament, per això vaig canviar. Per què us explico tot això? Doncs perquè jo abans, quan feia els meus vídeos en castellà, sí que crec que era bastant la meva marca personal, una de les coses que formen la meva marca personal, el tema de la lectura. Jo sempre he estat una persona molt lectora, des de petita, vaig començar amb Mathilde Stilton, Diari d'una penjada, llavors vaig començar amb llibres d'amor, tal. Bueno, vaig començar amb llibres d'amor i aquí m'he quedat, us he de dir, però bé, el cas és que això, que he estat una persona molt lectora sempre, però des que vaig fer el canvi al català no he trobat el meu espai per penjar vídeos de llibres. També és cert que han estat uns mesos en què he llegit poquet, llavors tampoc ha sorgit com gaire. Sí que us he ensenyat alguns llibres, si no m'equivoco, per YouTube i més per TikTok, però no ha estat com tant una part important del meu perfil, no? I m'agradaria que això fos diferent aquest any perquè és una part que per mi és molt important a la meva vida. Jo crec que se m'associa bastant com una persona que li agrada el món de la cultura i més volem dedicar a la comunicació cultural, que ho he mencionat crec que 25 vegades, però vull que se m'associï més amb la lectura perquè és una part molt important de la meva vida. I direu, per què és tan important? Doncs perquè m'ha portat molts beneficis, us he fet una mini llista de beneficis que m'ha portat la lectura, a veure si hi ha algú que no és gaire lector i s'anima a llegir més. En primer lloc, i per mi el més important, és que m'ha permès millorar moltíssim l'ortografia i ha enriquit molt el meu vocabulari. Sí que és cert que això em passa sobretot en castellà, perquè jo la majoria de llibres els llegia en castellà. Quan era més petita no, quan era més petita en català. Llavors els llibres d'amor normalment surten primer i la majoria en castellà, per tant vaig començar a llegir en castellà a tope i això ha enriquit molt el meu vocabulari i la meva ortografia. Ja no parlo de la gramàtica, això ja és una altra història, però sí, m'ha enriquit molt. Llavors aquest és un dels beneficis que jo he notat més. Llavors, per altra banda, m'ha ajudat molt amb la concentració. Jo he notat moltíssim les èpoques en què llegia més i les èpoques en què llegia menys a l'hora de concentrar-me pels estudis. Jo em concentro molt més. Jo em concentrava en passat fa uns anys bastant més del que em concentro ara, perquè fa uns anys jo llegia molt més del que llegeixo ara. Per tant, crec que és bastant important per mi la lectura perquè al final jo soc una persona que li agrada molt fer moltes coses, val? Llavors necessito que el temps que li dedico a cada cosa sigui el màxim eficient possible. Per tant, si jo li dedico una hora d'estudi, necessito que aquella hora d'estudi sigui super eficient, que estigui concentrada i que em serveixi d'alguna cosa i no perdre el temps, no? Llavors crec que la lectura m'ajuda molt amb els estudis, a concentrar-me en general en moltes coses.
Una altra cosa que també m'ha ajudat molt ha estat a créixer com a persona. No només perquè llegeixo a vegades llibres de creixement personal, sinó també els llibres d'amor que llegeixo, que parlo dels d'amor perquè són els que llegeixo. Bàsicament, no perquè només m'ajudin aquests, sinó perquè són els que llegeixo. Doncs m'han permès millorar molt com a persona, jo crec, perquè he pogut veure reflectides algunes conductes i alguns comportaments que jo tinc en personatges de llibres i he pogut veure doncs, què m'agrada, què no m'agrada. A més, també algunes personatges han aconseguit... Algunes? Està ben dit, algunes personatges? Bé, alguns personatges femenins han aconseguit posar en paraules coses que jo no aconseguia posar en paraules. Llavors, m'han ajudat molt a entendre'm, a entendre per què sentia algunes coses, per què em passaven unes altres. M'han ajudat també bastant a trobar solucions a alguns problemes i per mi doncs, això és superimportant, no? Perquè al final doncs, qui escriu aquests llibres són persones que tenen unes vivències que poden ser semblants a les teves o que tenen amics que tenen vivències semblants a les teves i això es veu plasmat en els llibres i et permet doncs, que tu ho entenguis. I a més, com que és una cosa, una activitat tan íntima, el fet de la lectura, perquè és una cosa, normalment no és tan social, a no ser que vagis a un club de lectura, però igualment el fet de llegir és una cosa teva personal. Al ser una cosa tan íntima et permet identificar-te bé amb el personatge i a mi és un sentiment que m'agrada molt, la veritat. I a més, doncs ja que he dit això de que és una cosa íntima, m'agrada que sigui un hobby tan individual. Al final, jo sóc una persona que soc molt sociable, que m'agrada moltíssim parlar amb la gent, però també tinc una bateria social que s'esgota. I el fet de tenir un hobby que és com una cosa meva personal, doncs m'agrada molt i em fa sentir bé i em permet recarregar bastant les piles per llavors poder mantenir una vida activament social, bàsicament. Llavors, a mi m'agrada moltíssim llegir per això, jo ho recomano a tothom i us vull explicar una mica els meus propòsits lectors d'aquest any i alguns, explicar-vos el perquè de cada propòsit, no? Perquè jo aquest any m'havia posat un nombre de llibres concret que volia llegir, però m'he donat que el fet de posar-te un nombre de llibres et condiciona molt. Al final la lectura és una cosa que tu has de gaudir, no és una cursa, no és una competició, no ets millor lector per llegir més o menys, no ets millor lector per llegir unes coses o unes altres. De fet, no hi ha un millor lector, sí, això és un premi que la gent ens inventem, no hi ha un millor o un pitjor lector, simplement hi ha persones a qui els agrada llegir. Fin, i s'hauria d'aplaudir a tothom que llegeixi, independentment del gènere o de la quantitat de llibres que es llegeixen. I més a dia d'avui que ens tiben tant les xarxes socials, a mi la primera, i ens costa tant posar-nos-hi, no? Per tant, jo crec que s'ha d'aplaudir qualsevol persona que llegeixi, independentment del que llegeixi i de la quantitat de llibres. I jo aquest any, doncs, és això. He decidit no posar-me un nombre de llibres perquè crec que no m'ajudarà amb res. Porto 3 anys seguits posant-me una meta de llibres que em volia llegir i és una cosa que em frustra molt perquè a vegades a la vida et passen coses o no et passen coses, simplement hi ha èpoques en què tu llegeixes més o èpoques en què llegeixes menys i el fet que hi hagi una època en què no llegeixis, doncs tu no t'has de sentir culpable, és una cosa que tu has de gaudir. Al final llegir és un hobby i no una obligació, a no ser que treballis d'això, evidentment, però parlant del hobby, és un hobby que tu practiques quan a tu et dóna la gana i quan et ve de gust. No és una cosa que tu t'hagis de forçar. Llavors, a mi no m'agrada tenir un nombre de llibres que em vull llegir perquè és com que llavors corre, que no arribaràs i està a punt d'arribar a desembre i encara et falta no sé quants llibres per arribar al nombre que t'havies marcat. Crec que això no és gaudir de la lectura, perquè de fet jo l'any passat vaig llegir 19 llibres, 7 d'ells de lectura obligatòria i doncs no és un any que realment jo hagi gaudit al tope de la lectura i és dels anys que més he llegit. Llavors, els meus dos propòsits per aquest any són llegir més, independentment de la quantitat de llibres, llegir més i llegir en català, perquè això m'ajudarà molt amb el vocabulari i amb l'ortografia i amb moltes coses que vull millorar. Afegint un tercer propòsit, que no hi pensava, a augmentar els gèneres de lectura que vull llegir, perquè vull ampliar més enllà de la literatura romàntica, perquè vull tenir un bagatge, bàsicament, perquè em vull dedicar a la comunicació cultural i el necessito, i també em ve de gust, el vull. No és una cosa que vulgui fer obligatòriament, sinó que simplement em ve de gust, i per tant, doncs, això vull fer, bàsicament. No em vull posar tampoc molts propòsits, perquè ja us dic, és que és un hobby, o sigui, una cosa és que et posis propòsits amb el teu àmbit laboral, amb l'àmbit acadèmic o amb l'àmbit com més personal, però posar-se propòsits en un hobby que fas per gaudir és com... És a dir, de la mateixa manera que tu no et poses un nombre de sèries que vols veure cada any o un nombre de pel·lis que vols veure, potser hi ha algú que ho faci, però no és una cosa molt general, no entenc per què ho fem també amb els llibres.
Per tant, jo espero que aquest any pugui dir que he gaudit molt de la lectura, que he llegit literatura de qualitat, segons el meu criteri, no segons el criteri de la resta de la gent, que això també ho hem de tenir en compte, cadascú té el seu criteri, i ja està, no vull estar com, és que n'he llegit 19, sí, vale, són bastants, que jo considero que està molt bé, és un nombre que està molt bé, però clar, no he arribat a la meta, però clar, l'important és que gaudeixis dels llibres que llegeixis. Ja us dic, jo vull acabar l'any contenta d'haver llegit més en català, haver llegit més, haver llegit millor i haver millorat la quantitat de gèneres que m'he llegit. I realment, si no és així, m'és igual, jo només espero haver gaudit de la literatura. Fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat molt, ens veiem properament i us espero a les meves xarxes socials.